Seguir prioritzant l'atenció a les persones i el benestar als ciutadans. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Barcelona ha presentat un pressupost pel 2015 de 2.550 milions d'euros, un 2,8% més respecte a l'exercici anterior, destacant les partides destinades a despeses corrents, en total 1.988 milions d'euros, un 4,6% més respecte al 2014. Aquest govern ha volgut, a través del pressupost del 2015, posar focus en el servei, en l'atenció a les persones, i és aquí on té un increment molt superior amb el que fa les despeses corrents orientades a l'atenció a la persona, que xifrem amb un increment del 13,3%. Aquests són els últims pressupostos del mandat i el consistori ha volgut fer-ne balanç. Si ens hi fixem, per exemple, en aquells àmbits prioritaris marcats pel govern, les despeses en educació i cultura han augmentat un 19,2% respecte al 2011. Els serveis socials, un 32,6%, i el transport públic, un 43,2%. La promoció econòmica i ocupació ha estat la despesa corrent que més ha augmentat, un 136% respecte a l'inici de mandat. El govern també ha complert amb el compromís de pagar 30 dies. Un pressupost rigorós, que no fa dèficit, solvent amb la liquiditat necessària per poder pagar a 30 dies i reduint el deute en la seva globalitat. El pressupost del proper any xifra la inversió en més de 380 milions d'euros i dona compliment als imports previstos en el programa d'inversions municipals.